Estan encenent les torxes per recórrer Gandesa. S'han concentrat a la plaça de l'Ajuntament i recorreran diversos carrers del nucli antic. Els ha convocat l'Assemblea Nacional Catalana, que és l'organitzadora de l'acte, però també s'hi ha sumat el PDeCAT i Esquerra Republicana, els dos partits amb representació al consistori i que són partidaris de la independència. I d'aquesta manera la capital de la Terra Alta ha volgut fer homenatge al referèndum de l'1 d'octubre del 2017. Tot i no ser un dels pobles irromputs per la Guàrdia Civil durant aquella jornada, s'han volgut sumar als actes de reivindicació i record, perquè ells també van viure molt intensament aquell dia. Vam obrir a l'hora, vam poder fer tota la votació. A la tarda, malauradament, van arribar notícies de la Guàrdia Civil que havia anat a Sant Carles de la Ràpita, que havia estat aquí a Terres de l'Ebre i estaven dient que venien cap aquí. La veritat que va haver pues, esta barreja, no? de ràbia, de neguit, de no poder haver exercit democràticament l'exercici de votar, però també contents perquè la gent de Gandesa almenys va tindre unes hores fins a les 6 de la tarda per poder votar als espais electorals. És una barreja d'emocions molt bèstia. Nervis, angoixa, patiment pel que vam veure a la Ràpita, no? A Roquetes i a Mora Nova, que ens va tocar molt, ens va tocar de prop. I això, però al final hem de tindre molt clar que allò va ser una victòria, que van guanyar, en aquell dia van guanyar. El recorregut va acabar al Centre de Joventut de la capital de la Terra Alta, espai que va servir ara fa un any per ser convertit en col·legi electoral. Allí s'hi va col·locar una placa per recordar la votació i al costat de la urna on la gent va depositar les seves paperetes van acabar cantant l'himne nacional, l'himne dels segadors.